Ja han començat les obres de rehabilitació i ampliació del casal de barri de Can Portabella. Aquests dies s'hi estan fent treballs de fonamentació del nou edifici. És una reforma integral, vull dir, no és sencera, sinó que es tira una part de l'edifici i després l'altra part de l'edifici es fa nova, fent una ampliació, tot amb una estructura de fusta, un edifici molt ecosostenible, diguem. Amb aquesta ampliació, l'equipament guanya uns 200 metres quadrats. El projecte preveu que a la planta baixa hi hagi una sala polivalent i magatzems, i la segona sigui l'espai per a les entitats. La nova planta, la tercera, acollirà els tallers i una terrassa. El fet de guanyar aquest nou equipament rehabilitat, de ben segur farà que el conjunt de les entitats s'hi baixin. Hem de dotar de més activitat, de més servei i sense menys tenir la inversió considerable que s'hi realitza. Estem parlant de 2 milions d'euros. Aquestes tanques també desapareixeran. L'edifici, que es preveu que estigui enllestit al setembre de 2015, s'integrarà amb l'entorn.